Moltes gràcies, senyor president, vicepresident, secretari de la mesa, senyores i senyors diputats. En nom de Suara Cooperativa els vull donar les gràcies per aquesta oportunitat que tenim de comparèixer davant del Parlament. I estem especialment agraïts de poder-ho fer davant de la Comissió de Treball, Indústria, Comerç i Turisme, ja que el sector dels serveis a la ciutadania és un sector econòmic emergent i amb un gran potencial de creació de llocs de treball. Però abans de continuar, deixeu-me com presentar-nos i explicar una mica qui som i què fem Suara Cooperativa. Suara és una empresa molt jove, però amb molta història al darrere. Va néixer Suara el 7 de juny del 2008 gràcies al suport unànime de les assemblees de les cooperatives CTF, que tenia 28 anys d'història, EAS amb 20 anys i Escaler amb 15 anys, que després d'una llarga trajectòria individual varen entendre i compartir les necessitats estratègiques del sector d'atenció a les persones i decidiren fusionar-se per iniciar un nou i potent projecte d'economia social. Una fusió que té i va tenir unes característiques pròpies. És una fusió d'empreses de persones, les cooperatives de treball, i a més, una fusió de 3. No ens hi vam posar per poc, no? No 2, 3. Aquell projecte que neix de la voluntat dels socis és avui dia una realitat. Suara és la cooperativa catalana més gran de l'àmbit d'atenció a les persones. Penso que d'això en podem estar tots orgullosos. Estem presents a 15 comarques catalanes i gestionem en aquests moments 85 serveis adreçats a millorar la qualitat de vida de la gent gran, dels infants, joves i famílies en risc d'exclusió social, de persones sense sostres, amb discapacitat, de la petita infància, etc. En total, estem atenent a més de 11.000 persones i per fer-ho comptem amb 1.300 professionals, dels quals 450 són socis i sòcies de treball, facturant en total uns 35 milions d'euros al tancament de l'any 2009. El nostre model de gestió es fonamenta en el concepte de la responsabilitat social i es basa en la gestió sostenible dels recursos i el respecte pel medi ambient i en els principis de l'economia social. Per això la nostra organització es caracteritza per desenvolupar un model de gestió proper i participatiu, ja que les persones són el centre de la nostra activitat. En aquest sentit, tenim un ferm compromís amb el benestar de les persones usuàries, amb la millora i la satisfacció dels nostres professionals i apostem per l'estabilització dels llocs de treball a través de la nostra política d'incorporació de socis. A més, la qualitat, juntament amb l'eficiència, són els eixos transversals bàsics que impregnen totes les activitats de l'empresa. Ens hem dotat d'un model propi de control de la gestió basat en la planificació estratègica i en l'utilització d'un quadre de comandament que permeti vetllar pels resultats tant a l'operativa com en el Consell Rector. També utilitzem eines de gestió integral basades en les noves tecnologies que permeten superar les distàncies geogràfiques i abastar tot el territori català, tot apropant les persones i els serveis entre si. Pel que fa a la qualitat, Suara està certificada i treballem en base a les normes de qualitat ISO com a instrument d'avaluació dels nostres estàndards de qualitat i de millora contínua. Un altre aspecte molt important de la nostra filosofia empresarial és la intercooperació. Per aquest motiu apostem pel treball en xarxa i som membres del grup CLADA, el primer grup cooperatiu multisectorial creat el 2004, i també participem activament en la Federació de Cooperatives de Treball de Catalunya. Un cop feta aquesta presentació de què som i què fem a Suara, permeti'm reprendre el fil de la idea que els apuntava al principi, el fet que el sector dels serveis a la ciutadania és un sector econòmic emergent,
amb un gran potencial de creació de llocs de treball, que en aquest moment és realment important. Des de Suara volem aprofitar aquesta ocasió d'adreçar-nos a la Comissió de Treball del Parlament per fer-los arribar les nostres inquietuds i esperances al respecte, per explicar-los quines creiem són les fortaleses que el sector cooperatiu pot aportar-hi i quines les dificultats que hem de vèncer. L'entrada en vigor de l'1 de gener del 2008 de la nova llei de serveis socials, aprovada per unanimitat per tots els grups parlamentaris, suposa la universalització de l'accés als serveis socials i comporta la posada en marxa d'un model d'atenció en què els serveis socials de la xarxa pública s'ofereixen a tota la població i no només, com fins a llavors, a les persones amb rendes més baixes. Per tant, es crea un nou nínxol de mercat, la provisió de serveis socials públics a les classes mitjanes. D'altra banda, just un any abans, l'1 de gener del 2007, va entrar en vigor la Llei Estatal de l'Autonomia i Suport a la Dependència,